Els alumnes de sisè de primària van participar a un concurs de cartells de les festes de la llum. Van haver-hi 3 finalistes i ara la meva companya Martina Llamas us explicarà el tercer guanyador. Exacte, Martina. La Jana Txeca, de 5è B, va quedar tercera al concurs de cartells de les festes de la llum. Va voler representar l'estructura del col·le utilitzant colors diferents i molt vius. Tal com ens diu, estava molt contenta i emocionada quan va rebre aquesta notícia. Estem amb la Jana Txeca, de 5è B, que va quedar tercera en els premis dels cartells de les festes de la llum. Com et vas sentir quan vas saber que havies guanyat aquest tercer premi? Vaig al·lucinar i estava molt contenta. I et van donar algun premi, algun regal? Sí, em van donar unes tasses, 2 tasses per pintar. Molt bé, moltes gràcies. Ara la meva companya Noa us explicarà el segon premi del cartell de les festes de la llum. En efecte, Martina, l'Ingrid Falguera, de 5è C, ha guanyat el segon premi. Ella va voler recrear les emblemàtiques arcades de l'escola i les palmeres, tot utilitzant 3 tipus de retoladors, i va utilitzar el color verd, negre i groc. Ella ens explica i ens afirma que ha estat el seu primer premi guanyat i ens explica amb molta emoció la seva experiència. A continuació us deixem l'entrevista. Hola, estic amb la Ingrid, de 5è C, i li faré unes preguntes de les festes de la llum. Com et vas sentir quan vas saber que havies guanyat el segon premi? Em vaig sentir molt bé i també nerviosa. I vas guanyar algun premi? No, mai l'he guanyat, va ser la meva primera vegada. I et van regalar alguna cosa? Sí, em van regalar uns llapisos de colors, un llibre per fer lettering i uns retoladors acrílics. Moltes gràcies. Ara la meva companya Martina Solsona ens explicarà el primer premi. Doncs sí, finalment la guanyadora del concurs de cartells de les festes de la llum de 2026 ha sigut la Gara Payet, de la classe de 6è B, amb un cartell fosc, amb llums vius, amb colors clars i dibuixos emblemàtics que l'han fet guanyar aquest concurs. Ella s'ha sentit molt orgullosa del seu dibuix, ja que li ha costat molt, i es sent molt feliç d'haver guanyat el premi. Ara us deixaré amb el que ella ha sentit i ens explicarà què ha guanyat. Hola a tots i a totes, estem amb la Gara Payet, de 6è B, guanyadora del cartell de les festes de la llum. Hola Gara, com et vas sentir quan et van dir que vas guanyar el premi? Molt contenta i també emocionada. I et van donar algun premi per haver guanyat el premi? Sí, em van donar uns 108 letterings i també em van donar un kit amb pintures i llapisos de colors. Des de la corresponsalia de 6è us ha informat Martina Solsona, Noa Candera i Martina Llamas.